han sigut uns dies amb moltes activitats per als majors. Al voltant d'unes 10 taules, els jubilats de la Pobla es van reunir al centre social per a celebrar el campionat de parxís. Este és el segon any que es realitza aquesta activitat, moment de passar una vesprada amena i rodejada de companys. Estem així fent el campionat de parxís, que és el segon any que se fa. Està, diguem, promocionat per els jubilats. Es va iniciar el passat divendres, dia de neu, a les 6 de la vesprada, amb una alta participació. D'au en mà i fitxes al tauler, l'objectiu no era sols col·locar les peces a casa, sinó que era gaudir d'un ambient alegre i agradable. I bueno, lo que intentem és que la gent participe, se conega i, bueno, una relació de germanor. Una activitat que ja va pel segon any i que amb aquesta implicació no es dubta que hi haurà un tercer. Però el dilluns, dia 22, les ames de casa continuaven fent un berenar per a totes les integrants de l'associació. Un berenar en honor a Santa Rita. Pues estem celebrant la festa de Santa Rita, que és avui, perquè normalment les ames de casa tenim molta devoció a la santa esta perquè feia milagres i era molt bona persona. Entonces la gent li té molta devoció i mira si n'han acudit al berenar. I una vegada l'any ho fem el berenar este. I és que el berenar no va ser l'única activitat del dia per a elles. Una vegada, amb la panxa plena, van cridar a l'escenari a la presidenta i altres companyes de l'associació per a recitar uns poemes. Donant així, per finalitzat, uns dies de germanor i companyia.